Carrers deserts i terrasses buides, en contrast amb els bars i restaurants que matien el partit ben plens. Aquest és l'aspecte de Cardedeu mentre jugava a la final de la Lliga de Campions. Al local de la penya barcelonista, pocs, però ben avinguts. Van començar a animar el seu equip abans i tot que comencés el partit, i ben fet que van fer perquè el primer gol blaugrana va arribar tot just al minut 3. Després, tot van ser nervis que cadascú portava com podia. Els seguidors blaugranes van patir, però també van tenir dos moments més d'alegria. Amb el segon gol... i amb el tercer, ja en temps de descompte. Al final, per això, va ser una nit de celebracions, que van començar amb cava i que van allargar-se fins ben entrada la matinada pels carrers del poble.